la iniciativa de Maria Rosa Terradellas, en un moment en què tenim que recordar tot el que érem abans del Covid, del virus, d'aquestes epidèmies que abans eren només territorials i ara pel tràfic humà s'han fet unes pandèmies i això anirà endavant en tot el món, vull dir que hem d'estar preparats i el que no pot ser és que tinguéssim uns exèrcits plens d'artificis bèl·lics i que tinguéssim bombes atòmiques i que no tinguéssim els hospitals públics, no privats, i que no tinguéssim unes residències per a vells que tinguen totes les condicions de la vigilància mèdica que lògicament s'ha de tindre quan un és més gran. Hem de canviar i els canvis necessiten memòria, deure de memòria i necessiten responsabilitat. Per això a mi em sembla molt bé que es parli precisament de responsabilitats socials, perquè ara ens hem de donar compte de que junts podem fer moltes coses, però el primer que tenim que fer és no tornar al sistema d'abans, un sistema d'especulació econòmica, un sistema de deslocalització productiva, un sistema, ho hem de dir, de guerra, del si vis pacem para bellum, de si vols la pau, prepara la guerra, i hem estat preparant la guerra i estem preparant la guerra permanentment, i la guerra dona molts més víctimes que qualsevol procés sanitari. Vull dir que hem de saber que el primer que hem de fer és reduir els immens, perquè són unes inversions que són immenses, estos gastos militars i en armament, cada dia 4.000 milions de dòlars en estos gastos, al mateix temps que se mos moren tots els dies de fam. Això sembla que ho poséssim com algo inexorable, com algo que no es pot evitar. Com que no es pot evitar? S'ha d'evitar, i s'ha d'evitar precisament fent que tinguéssim un nou concepte de seguretat. Això és fonamental. Hem de demanar avui i no fer-ho a través més ja d'uns sistemes de governança plutocràtica. Què és això del G6, el G7, el G8 i el G20? Què és tot això? Això és donar les rendes del món en el seu conjunt a 6, 7, 8, 20 països que en realitat és un país i en realitat el que sempre han estat en contra del multilateralisme democràtic, el que sempre ha estat en contra de la paraula i ha estat a favor de la militarització, és el Partit Republicà dels Estats Units. Hi ha que canviar les coses i hem de dir que no, que el món té 196 països avui en dia i que, per tant, no pot ser que diguéssim que manen 6 o 7 o 8 o 20, què és això? Per això hem de tindre memòria, hem de tindre responsabilitat. Per això m'encanta tant que hi haguéssiu posat estos debats entornant de tot el que fa referència a les responsabilitats socials, a un nou comportament quotidià. I hem d'educar precisament per a això, per a que tinguéssim un nou comportament quotidià, per a que no siguéssim espectadors de lo que passa, per a que siguéssim actors. Durant segles i segles hem tingut un poder absolut masculí, hem sigut gent que hem estat sempre vigilats en la defensa dels territoris, però la gent que vivíem en aquests territoris no sabíem el que passava més enllà del nostre entorn immediat. No sabíem res de res, hi ha que dir la veritat. I per això érem temerosos, i per això érem obedients, i per això érem silenciosos, érem submisos. Per què? Doncs perquè no sabíem res del que passava. Però les coses han canviat. Les coses han canviat i des de, en bona mesura, gràcies a la tecnologia digital. I ara ja sabem el que passa, ara ja no podem ser espectadors, perquè som còmplices llavors si ens estem callats. Perquè a més ara ja podem parlar, ja sabem el que passa i a més ja podem expressar-nos lliurement. Per primera vegada els pobles tenen veu, ja tenim veu ara, i ara hem d'utilitzar aquesta veu no només per a comunicar-nos uns als altres com esteu, molt bé, endavant, no, ara ja també podem dir
a través d'esta veu, quina és la nostra responsabilitat. Què és el que volem que canvi? Què és el que ja no vam a tolerar més? No podem tolerar que es gasten totes aquestes quantitats immenses, cada dia, 4.000 milions de dòlars en armes i gastos militars, quan al mateix temps se mos moren de fam un munt de mils de persones, la majoria xiquetes i xiquets d'1 a 5 anys d'edat. No ho podem tolerar més. S'ha d'acabar, això hem de dir, prou. I volem més hospitals, i volem més serveis públics, menys privatització, i volem unes residències on se sàpiga que té que haver un control mèdic perfecte i on ens tenim que ja d'una vegada dir no, la salut no pot ser negoci. En la salut no es negocia. Se negocia en totes altres coses, però en la salut no es negocia. Responsabilitat. I per això la definició que dona la UNESCO d'educació crec sincerament que és perfecta. Diu, els educats són els que són lliures, lliures. Ser lliure, no actuar al dictat de ningú, ni de cap dogma, ni de cap fanatisme, ni de cap supremacisme. Cada un té que actuar d'acord amb la seva consciència. Ma mare em deia, fill meu, no acceptes mai el que cregues que és inacceptable. Per això és el que hem de fer, cada un en la seva consciència. Cada ser humà igual en dignitat. I d'esta manera hem d'aprendre tots a ser lliures i responsables. Està havent una confusió progressiva en tot això dels informes estos que ens arriben d'organitzacions econòmiques com l'informe PISA i tot això, que ens diuen estos xiquets han de saber més anglès, han de saber... No. Tot això és capacitació. Educació és formar gent lliures i responsables, és aprendre a ser. És aprendre l'exercici sense cap limitació d'aquestes facultats distintives de cada ser humà. Cada ser humà és capaç de pensar, d'imaginar, d'anticipar-se, d'innovar, de crear. Cada ser humà és un creador. Per això el que hem d'estudiar és filosofia, per això el que hem d'estudiar és ensenyances artístiques, per això el que hem d'estudiar és tot allò que ens dona la capacitat de ser plenament. Ja fa molts anys, any 1876, don Francisco Giner de los Ríos deia: educació és dirigir la pròpia vida. Per això ho hem de fer. Aprendre a ser, primer aprendre a ser, després aprendre a conèixer. Ojo, informació no és coneixement. Ara estem aquí, esto ja lo sé, ho mirem ràpidament i ja ens creiem que ja ho sabem. No. Informació hi ha que verificar-la. Hi ha que convertir la informació verificada en coneixement personal. I llavors sí, llavors una vegada ja hem après a conèixer, podem aprendre a fer i podem aprendre, com va dir Jacques Delors en aquesta comissió que vam presidir l'any 1992 a la UNESCO, hem de ser, a més, i això és molt important, capaços de saber viure plegats, de viure junts. Hem de saber compartir, hem de saber compadèixer, hem de saber comprometre'ns. Tot allò que porta a aquesta solidaritat, que és fonamental per a una persona educada. Una persona que respecta els altres, una persona capaç d'escoltar, capaç d'expressar-se i capaç de fer allò que creu que ha de fer en la seva consciència. Jo per això només vos volia dir que ànimo, que és molt important que aquests debats de responsabilitat social en temps de crisi vagin endavant i que les conclusions siguin deure de memòria i deure d'actuar, de no ser espectadors, sinó de ser actors de la pròpia vida.